La Paeria de Balaguer ha iniciat aquesta setmana les obres d'arranjament del paviment de diferents carrers al nucli urbà de la ciutat. Els treballs, que van començar dilluns pel carrer Almatà, s'han traslladat aquest dimecres al passeig de l'estació, en el tram comprès entre la plaça Pau Casals i la plaça de la Sardana, després que dimarts s'actués al carrer Sanaüja i a l'avinguda Comtes d'Urgell. En aquest darrer carrer, a banda de renovar l'asfalt, també s'ha ordenat la zona, canviant el sentit dels aparcaments que estaven en bateria per aparcaments en línia. L'actuació que s'està realitzant, segons el paer d'urbanisme Guifré Ricard, no és una reparació, sinó que es tracta d'una reforma integral. Sí, aquests carrers, pel trànsit que tenien i per la falta de manteniment de molts anys, doncs l'asfalt doncs, tenia realment un deteriorament que no podia comportar doncs un parxejat, sinó que necessitava una renovació completa de tot l'asfalt. S'ha d'eliminar aquest asfalt, com estan fent avui aquí al passeig de l'estació, eliminant-lo per fer tot l'asfalt amb tot el gruix completament nou. La paera en cap, Lorena González, ha explicat que eren unes actuacions necessàries i que la voluntat és anar-les fent cada any perquè els impostos dels ciutadans es vegin reflectits al carrer. El que volem és tenir cada vegada millor la nostra ciutat. Sabem que hi ha punts molt conflictius, com per exemple aquest del passeig també és un punt que està molt malmès i per tant el que hem d'anar fent és reparar tot el que tenim pendent, que és molt, i la voluntat és continuar tenint aquestes actuacions any rere any perquè poquet a poquet anem ficant a punt tots els carrers que necessiten aquesta millora o aquest manteniment. Hem fet el repintat de passos de vianants, estem fent la reparació d'algunes voreres, estem fent les repavimentacions de carrers i creiem que és el que fa falta perquè al final, el que diu la gent, no? Que els impostos es vegin reflectits al carrer i que la gent tinguem la ciutat amb les millors condicions possibles. Aquesta setmana quedaran enllestits els carrers del nucli urbà, tant l'asfaltatge com el repintat dels aparcaments i la senyalització horitzontal. La setmana vinent les actuacions seguiran al polígon industrial Camp Llong, concretament al carrer Benseré i un tram del carrer Torreblanca. El projecte d'arranjament va sortir a licitació per un pressupost de 190.000 euros, tot i que s'ha acabat executant per menys diners, uns 130.000 aproximadament.